Hola a tots, soc en Ratafia TC i vinc a portar-vos una notícia d'última hora. Bé, d'última hora potser no és, però bé, us la porto igualment. Bé, el cas és que avui la distribuïdora Alpha Pictures, la distribuïdora que ha portat les últimes pel·lícules aquí als cinemes de Catalunya, ha anunciat que la pel·lícula 24, La bala escarlata, s'estrenarà ni més ni menys que el 23 d'abril d'aquest mateix any, el dia de Sant Jordi, pocs dies després de que ho faci a Japó. Així que si voleu fer-li un regal a la vostra parella, podeu regalar-li un llibre, una rosa o bé una entrada al cinema per veure La bala escarlata o les tres coses i acabareu de triomfar en un dia romàntic, com és Sant Jordi. Val, més coses que s'han de dir. No s'ha dit si la pel·lícula s'estrenarà doblada en català, tampoc en castellà, així que de moment pot voler dir o que ho direm més endavant o bé que només serà subtitulada. Però vaja, jo crec que serà doblada en català seguríssim perquè realment aquí a Catalunya hi ha molt fan del Detectiu Conan en català i a més hem de tenir en compte que es va doblar les darreres pel·lícules que es van estrenar al cinema, així que seria ben estrany que no ho fessin aquesta vegada. De moment tampoc ha transcendit quins cinemes s'estrenarà la pel·lícula, però com sempre, bàsicament serà a les grans ciutats, així que ben aviat imagino que sortirà una llista dels cinemes on l'estrenaran. Val a dir que imagino que els cinemes estaran oberts ja per aquelles dates i que probablement la previsió de la Covid haurà millorat bastant com per poder anar als cinemes, així que deixeu-me demanar-vos una cosa i és que aneu i gaudiu d'aquesta magnífica pel·lícula perquè no ho dubteu, ho serà. Hem esperat molt de temps que s'estrenés, però ja la tenim aquí, i esperem que el virus no ho torni a espatllar. Per acabar el vídeo us porto la sinopsis d'aquesta gran pel·lícula i el seu tràiler per fer-vos venir ganes d'anar a veure-la. Van a celebrar-se els Jocs Olímpics del Japó, un esdeveniment esportiu que es fa un cop cada 4 anys. Durant aquest esdeveniment es traurà a la llum el primer tren de buit capaç d'arribar als 1.000 km/h. Però durant la celebració d'aquest esdeveniment ocorre un segrest en massa, deixant en Conan sol. Decidit a salvar els seus amics i la seva estimada Ran, aquest demanarà ajuda a la Kai. A més, per alguna raó, el que està passant recorda un accident esdevingut fa 15 anys a Boston durant el mateix esdeveniment esportiu en què l'FBI també va estar involucrat. Què està passant? Podran Conan descobrir la veritat abans que el tren pugui causar un accident catastròfic el dia de la seva inauguració? Mare meva, quines ganes de veure-la que tinc! Recordeu, 23 d'abril als cinemes, no us la perdeu. Sense més a dir, si us ha agradat el vídeo doneu-li un bon m'agrada i si no esteu subscrits encara, subscriviu-vos i activeu la campaneta. I ara sí, espero que passeu un bon dia, salut i ratafia per tothom. Fins aviat!